La setmana passada em va funcionar el dia de descans, rotllo, no controlar tan bé l'alimentació i fer inclús un gin tònic amb la meva mare i la seva parella, però aquesta setmana haurà de ser completament constant, però sé, sense un dia com a tal, perquè ahir, abans d'ahir em vaig menjar dos cremes catalanes que s'anaven a tirar del restaurant, me les vaig menjar de cop, dos. I ahir no vaig poder controlar l'alimentació correctament. Llavors, avui que és diumenge, tinc 1 hora i 30 per anar a entrenar, prendre-me la suplementació de memòria, omega 3, i, i fer pues això, una mica d'entreno abans del treball i controlar al màxim bé l'alimentació. Vaig descongelar un pollastre i ara vaig fer el possible per poder fer una mica de pectoral abans de començar a treballar. I res, volia documentar-ho per no perdre la constància a YouTube, més que res. Però, bueno, vaig fer això. Prenc la creatina, un cafè, no sé si tinc fruits secs o fruita i cap a entrenar.